La segona edició del Congrés Go Global d'Internacionalització se celebrarà el pròxim juny amb l'objectiu de recolzar a les empreses i convertir-se en un referent en l'àmbit de la internacionalització. Així ho ha explicat el conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, Rafa Climent, que a més ha repassat les xifres de comerç exterior i ha felicitat els empresaris per aconseguir posicionar la Comunitat Valenciana com la segona autonomia més exportadora. L'augment de la nostra base exportadora és substancial, és a dir, comptem ja amb més de 7.391 empreses exportadores estables, és a dir, un 4% més que en l'any anterior, no? I un 33% de les nostres empreses exporten de manera regular, vull dir que són números per a tenir en compte. D'altra banda, durant la clausura de la presentació del Programa Global d'Internacionalització, han intervingut també el president del Consell de Cambres de Comerç, José Vicente Morata, la directora territorial de Comerç de València, Cristina Martínez, i la directora general d'Internacionalització, María Dolores Parra. El Congrés persegueix millorar les xifres de l'any passat i convertir-se en un fòrum de referència de les tendències en internacionalització.